El forat del Puig de les Bruixes és una petita cavitat situada al costat del cim que li dóna nom a l'Alta Garrotxa. Nosaltres hem combinat l'exploració de la cavitat amb l'ascensió al Puig de les Bruixes, que està inclòs a la llista dels 100 cims. Des de les Basses de Monars hem seguit el camí que porta al Puig de les Bruixes, però després l'hem deixat per pujar directament, sense camí, a la boca de l'avenc. Sí, senyor. Aquí és. Sí, senyor. Primera instal·lació, que hi ha aquí un clau, no? Això és una... Una estaca. Bé que aquesta corda és molt fina i la que porto pel ràpel gran és molt més gruixuda. Una mica com un tobogan, però frenat amb la corda. Que la ressenya pinta com una galeria petita. Sí. Vaig baixant, Voilà. Baixant la rampa, al final hi ha un caos de blocs. Paraors sense plaquetes. Sort que les plaquetes les portem de casa i ara les col·loquem. Molt bé. És que els espeleòlegs són uns ràganos. No deixen mai la plaqueta. Ja està. I ara cap avall. Veus? Aquí. Aquesta corda és més gruixuda i frena bastant més. Ui, ja no et veig. Després d'un primer ràpel per una rampa fàcil, trobem el ràpel de 16 metres que ens porta a la sala principal de la cavitat. Molt bé, tu. Però allà. A la sala hi ha poques formacions i aviat donem per acabada l'exploració iniciant el retorn. Entrenant per Eivissa. Després de recollir el material, iniciem la segona part de l'activitat d'avui, l'ascensió al Puig de les Bruixes. Hem fet el cim. Puig de les Bruixes. Molt bé. Hem fet el cim. Després, només ens quedava retornar al punt de partida seguint un fàcil camí. Una cadena. En aquells moments encara no ho sabíem, però els déus de la muntanya ens havien preparat una sorpresa.